50 persones. Per què s'ha de fer en creu? Ara, és com si estigués beneït. Hem de tirar l'arròs, ara. Com ho preparem, ara? Hem de ficar-ho a terra? O portem aquest peu, si cas. Ah, sí, vale. Gent amb quart. Treu, 4 quilos i està servit, no? Treu l'aigua, ja treu l'aigua. O sigui, que els 9 quilos de paper... Anem aquí fora. Què has de fer, i ara? Buscar gent. Com portem? 8 minuts. Volem homes i dones. Això pesa... Què em diu? 1, 2, 3, ja n'hi ha L'hem de portar baix. 130 o 140 quilos, ben bons. 35 litres d'aigua. Això mateix, 35 quilos d'aigua. Molts estudis en necessiten. Moltes tremades de dits. Charlie. Déu me consumi. He de tornar a activar aquella pàgina més, certament. Ja pots apagar. Joan. Oi, que camat. El pulper rai, bé, és el caldo, que no el passeu. Això és l'essència de l'arròs. Carregaven un sac de segon a l'esquena. Que aniríem bé. Vinga.